Virtual i bueno, farem una, escoltarem a tots els ponents també, un darrere l'altre, que donin la seva opinió sobre els temes que teniu a la diapositiva. Sí, molt, molt sintèticament, jo em centraré sobretot per no allargar-nos gaire a tots, no? I que tots parlem una mica de tot en el primer aspecte, la suposada proporcionalitat de, del, bueno, del que acaba sent finalment la pena, una privació de llibertat a través de la presó en forma de responsabilitat personal subsidiària per l'impagament d'una multa, que normalment amb l'estudi aquest que, del que partíem nosaltres també del Centre d'Estudis Jurídics i que nosaltres vam intentar aprofundir una mica, efectivament amb més del 60% dels casos de reclusos sense classificar, que eren, com hem dit anteriorment, més del 90% per responsabilitat personal subsidiària per impagament de multa, el fet objecte de sanció és un delicte contra el patrimoni, una falta, un delicte lleu actual contra el patrimoni, un furt normalment inferior a 400 euros. Bé, clar, la pena prevista per aquesta infracció és una pena de multa, una pena de multa que posteriorment esdevé una pena de privació de llibertat per l'efecte de l'article 53, amb la qual cosa al final, clar, la primera pregunta que ens hauríem de fer és si és proporcionada la pena prevista inicialment pel fet i posteriorment si ho és la pena que substitueix aquesta multa. Òbviament són dues classes de pena completament diferents i si tenim en compte que la privació de llibertat no s'imposa pel fet en si mateix sinó per l'incompliment de la pena imposada al fet, aleshores el punt de referència, diguéssim, el anem canviant i al final contribueix segurament a la idea que la resposta final, que és la privació de llibertat, és desproporcionada respecte al fet que l'acaba motivant. Hi ha algun estudi que nosaltres hem fet referència a la nostra recerca sobre aquest tipus de delicte, plantejant-se d'una banda des del punt de vista del fet si una privació de llibertat seria desproporcionada en relació, diguéssim, o tenint en compte el mereixement de pena que correspon a aquests fets. I aquests estudis, per exemple, estudis realitzats entre d'altres per Silva Sánchez, distingeixen entre una part, diguéssim, material del fet que es considera bagatelària en el cas que el perjudici sigui inferior a 400 euros i una part més intel·lectual vinculada més aviat amb la possibilitat de repetir, d'emular el fet, el que es denomina risc d'emulació, o la incidència que el fet, per la seva reiteració i el risc d'emulació, podrien acabar tenint en la seguretat ciutadana. Des d'aquest segon punt de vista, un sector de la doctrina considera que aquests fets, per més que provoquin un dany materialment insignificant, pel dany intel·lectual al que acabo de referir-me, tenen un mereixement, diguéssim, corresponent al dret penal i no necessàriament al dret administratiu. Per tant, no està del tot malament que estiguin recollits pel Codi Penal ni que sigui com a falta. El que passa és que de la mateixa forma que hi ha consens, un cert consens doctrinal al voltant d'aquesta primera idea, també existeix un cert consens entorn a la idea que finalment la pena hauria de ser bàsicament una pena simbòlica, que fins i tot si fos possible no s'hauria d'executar i que en qualsevol cas no hauria de ser una pena privativa de llibertat, perquè si això passés, diguéssim, comparat el dany en termes de privació de llibertat del subjecte amb el dany intel·lectual del que estem parlant, en termes d'aplicació del principi de proporcionalitat tal i com l'entén el Tribunal Constitucional, al final la resposta seria desproporcionada respecte del fet. Bé, una mica amb aquesta línia, la reforma de la llei d'enjuiciament criminal operada a 2015 permetria, en aplicació del principi d'oportunitat i sempre i quan no estigui implicat un interès general, la no persecució de fets, per exemple, que constituïssin infraccions lleus contra el patrimoni, amb una interpretació que va acabar afegint la Fiscalia General de l'Estat també amb la circular 1/2015, sempre i quan, i aquí és on no hi hauria interès general, en aquests casos no hi hagi denúncia i el dany material s'hagi reparat. Jo aquí m'agradaria acabar fent una referència també als subjectes. La primera pregunta fa referència a la proporcionalitat respecte als fets i respecte als subjectes ens hauríem de preguntar si la privació de llibertat és la mesura més raonable. Nosaltres a la recerca hem pogut veure que els subjectes actius dels fets que donen lloc finalment a aquesta responsabilitat personal subsidiària es poden distingir o es poden separar d'una banda o es poden classificar d'una banda
subjectes que cometen el delicte per trobar-se en una situació de marginalitat, indigència, en alguns casos molt extrema, i amb altres supòsits de subjectes que no es troben de cap manera en aquesta situació que fins i tot han esdevingut delinqüents econòmics i d'altres àmbits professionals. En el primer cas, el que passa quan resulta que s'acaba aplicant la presó com a responsabilitat personal subsidiària és que d'alguna forma s'està criminalitzant en forma de privació de llibertat de manera doble la pobresa. No? D'una banda, la causa segurament de la comissió del fet és la pròpia situació de marginalitat socioeconòmica del subjecte i posteriorment resulta que nosaltres el fiquem a la presó com a conseqüència que no ha pogut pagar la pena de multa. Des d'un punt de vista preventiu especial, fins i tot podríem dir que la privació de llibertat en termes de privació de llibertat, òbviament, però de proporció d'una sèrie de serveis que el subjecte no tindria fora, fins i tot en algun cas podria arribar a ser criminògena, en el sentit que el subjecte, d'alguna forma, privat de llibertat, òbviament, en una situació que s'hauria d'evitar, però en termes assistencials surt en alguna ocasió millor que entra. Des del punt de vista del subjecte actiu professional, el cas és segurament l'oposat. Se li imposa una abstracció per desconeixement, el que comentava anteriorment la Míriam, de les seves circumstàncies personals, perquè no el coneixem, una pena de multa, les quotes de la qual el professional del delicte les podrà satisfer sense cap mena de problema, i això, diguéssim, la comparació d'aquests dos grups de delinqüents dona lloc a una desigualtat evident quan estem tractant de pitjor condició, diguéssim, el que menys capacitat econòmica tindria per complir la pena de multa. Acabaria simplement recordant que de fet aquí estem discutint la proporcionalitat de la conseqüència final derivada de l'impagament de la multa, quan en realitat la conseqüència directa que té prevista el fet, com a fet de poca gravetat, no oblidem que no és una privació de llibertat, això és la conseqüència de l'impagament, sinó una pena de caràcter pecuniari. Doncs perquè fa la proporcionalitat i fent aquesta diferència a la que al·ludia el Víctor al principi, jo penso que la pena de multa, que és la que s'imposa en el primer moment, sí que és proporcionada. Vagi pel davant que el que jo explico i el que jo estic dient aquí té com a base el que jo faig al meu jutjat, perquè en l'àmbit de delictes lleus o abans faltes cada jutjat treballa d'una forma molt diferent. I aleshores jo no puc parlar per tots els jutjats, no sé quines penes estan imposant, jo són les que imposo jo, que van de 90 a 180 euros, i molt difícilment pugem d'aquesta quantitat. I per tant, en aquest marge econòmic jo penso que proporcional sí que és. De vegades fins i tot s'imposen penes de multa inferiors al valor de la cosa que es volia furtar per fer una comparativa entre dos elements. Sí que és cert que en el cas de que sigui responsabilitat personal subsidiària per impagament de multa, la proporcionalitat jo penso que ja no existeix, no que fa fallida. Que individualment considerat un furt d'una cosa que val menys de 400 euros, doncs resulta difícil d'entendre que la conseqüència jurídica això, que la sanció sigui una pena privativa de llibertat, encara que sigui només de 14 dies, no? Que és el temps pel qual estan entrant ara. Després ja parlarem, perquè entra un altre bloc, doncs quina altra sortida tenim, no? Perquè hi ha altres sortides, que no és la pena privativa de llibertat. Per l'incompliment reiterat, ja he fet referència abans, si cal una resposta penal més greu, doncs el legislador ha entès que sí, i en els supòsits dels furts reiterats ha imposat una resposta penal més greu. I ara passaran a complir, si hi ha sentència condemnatòria per delicte greu, penes molt més altes que no pas els 15 dies o els 20 dies que s'estaven complint ara. La presó és l'adequada? Doncs depèn, perquè al final aquesta persona està considerada un delinqüent important pel fet d'haver comès molts petits delictes. No? I tractarem de la mateixa manera aquesta persona que una altra que en comet només un però gran, i aquí cadascú que pensi el que vulgui. Jo penso que la presó és adequada sempre quan doni el temps i tinguem els mitjans perquè la presó pugui tenir una efectivitat sobre aquella persona i que es modifiqui alguna cosa en ella, no? Que estigui més integrat a la societat, que quan surti tingui una feina, que pugui canviar el seu camí de vida. Si no és així, doncs la presó no és adequada. En aquests casos i en tots. En les penes petites de 15 dies, de 14 dies, és obvi que a la presó poca feina es pot fer. I aleshores la teoria, no, de la finalitat principal, que és la rehabilitació de la pena de presó, fa fallida també i es converteix únicament en una finalitat una mica de prevenció, però sobretot de retribució. No? Tu has fet això, doncs ara passaràs 14 dies o 20 dies o 25 dies a la presó. I això no és el que diu el nostre ordenament jurídic, però és el que s'està aplicant normativament. Pel que fa a l'efecte dissuasori, volia fer referència a que no té cap efecte dissuasori i que a més tenim ho tenim acreditat molt habitualment al jutjat.
un cas que va succeir ahir, estem, el meu jutjat està seguint a una, la policia segueix a una senyora, una persona que comet petits furts, no per això, sinó per un altre tema en el que no s'ha d'entrar ara, però sí que hi ha un seguiment. És detinguda per un jutjat d'instrucció de Barcelona per fer-li un requeriment per pagament de multa, perquè com van a buscar-la a casa seva, la citen i no ve al jutjat, finalment la policia la deté només per requerir-li del pagament de la multa. I després queda lliure. Però clar, quan surt de les garjoles del jutjat, els policies l'estan seguint. I avui parlàvem sobre això i em deia, és que és increïble perquè surten de les garjoles que senyora i mentre va cap a casa seva, que va caminant, està tota la tarda intentant cometre o cometent petits furts a les botigues, als turistes, a les rambles. Llavors dius, clar, surt en llibertat d'una detenció que prové de la comissió d'un delicte lleu amb una sentència condemnatòria ferma i cap a casa seva continua cometent els mateixos delictes. Jo això no sé si és perquè necessiten també ingressos per poder pagar totes les multes que hi ha, que també és possible, perquè si no tenen ingressos lícits, doncs d'algun lloc han de treure els diners per no tornar a entrar a la presó, que això podria ser, o és que és un modus vivendi, perquè a mi se m'escapa, ja no és un tema més de tipus sociològic, exigiria un examen o un estudi d'aquestes persones molt profund que jo no estic capacitada per fer i que no sé si ha fet algú. El que sí que és cert és que les persones que entren reiteradament a la presó no volen entrar. O sigui, he parlat de vegades amb companys sobre la teoria de que bé, és una part de la seva vida, no? Ells accepten que a canvi de tenir una vida d'aquest tipus doncs, irregular, 0 minuts. Bueno, si de cas jo ho explico després, és que estem molt marcats amb el temps. Però jo penso que no, perquè entrar a la presó, encara que sigui una persona que hagi entrat i hagi sortit moltes vegades, no ho volen. O sigui, es resisteixen, intenten pagar, intenten suspendre, intenten fer el que sigui perquè no volen entrar a la presó. I per tant, igual no els hi és, algun efecte té. Dissuasori no, però algun efecte té i no volen entrar a la presó. No hem puntuat. Després al final surt. Bien, la situació actual parte de los, bueno, como yo comparto con Miriam el ejercicio de nuestra profesión, pues mucho de lo que ella dice pues es lo que yo considero que es igual, ¿no? En mi caso, yo no solo me dedico, prácticamente no me dedico a ejecutar penas de delitos leves, porque son las que son competencia de los juzgados de instrucción y todavía los juzgados de ejecutoria nos hemos librado de la ejecución de dichas penas, lo cual no quiere decir que no nos caiga en un futuro, y por lo tanto yo me dedico ya a ejecutar penas que derivan de delitos menos graves y graves, lo cual no quiere decir que de vez en cuando algún delito leve nos cae. Es decir, nosotros ya partimos ya de unas penas de multa que no van a estar con 15, 20 o 30 días, sino ya vamos a estar hablando pues de 3 meses de prisión, 6 meses de prisión, 9 meses de prisión y para arriba, en el caso de impago. La problemática que se plantea hoy en día es, uno, la crisis económica, esto ha sido brutal, la crisis económica pues lógicamente ha producido que muchas personas, pues hoy en día su situación económica sea tremenda y que no puedan pagar penas de multa, porque su situación, porque no tienen trabajo, porque cobran unas, y no estamos hablando de delincuentes reiterados, sino de una persona que ha podido cometer en un momento de su vida un delito, casi siempre de tráfico, que son los delitos más habituales que puede cometer una persona sin llegar a ser un delincuente habitual, o un delincuente, o bien de hurto, o bien de contra patrimonio, o de violencia doméstica, que también son los 3 grandes delitos que hoy en día generan la mayor problemática en las penas de multa y en las penas de trabajos de mérito de la comunidad. Es la crisis económica, no tienen capacidad para pagar, se han encontrado en recesión económica y aquí vienen las consecuencias. Y esto nos ha afectado a los juzgados, la pena de multa se ha convertido en una carga para mucha gente que no puede hacer frente hoy en día. El segundo problema que nos encontramos es el automatismo. Yo me dedico a leer sentencias de prácticamente de todos los juzgados de Barcelona y de Rodalías y es una consecuencia habitual que se impone la pena de multa y, en el caso de impago, la RPS. Bueno, pero es que esto no lo dice el artículo 53. El artículo 53 dice que también puede ser unos trabajos de beneficio de la comunidad. También puede ser una localización permanente, no en delitos, solo en delitos leves. O también puede ser una suspensión de pena, que hoy en día está previsto también. Pero esto, el automatismo es la RPS, como si fuera ya un mantra. Hemos entrado en un mantra, ¿no? Y parece ser que no se plantean otras soluciones. También, como dice Miriam, aquí hay muchos operadores jurídicos, hay muchos juzgados y el automatismo en unos a veces es mayor y en otros es menor. Pero sí que nos encontramos que lo habitual es, pues como no pague, prisión. Y las consecuencias no son así. Con lo cual, la persona en muchas ocasiones se está conformando con penas o se está yendo a juicios con penas sin saber muy bien ni ser informado de las consecuencias que tiene una pena de multa. Parece lo sencillo, mira qué bien, te vas a conformar con esta pena de multa, no vas a entrar en prisión, hasta luego Lucas, y el día que no paga la multa es cuando vienen los problemas. Día en el que se encuentra más solo que nadie, porque ahí en la ejecución ha desaparecido
ha desaparecido el abogado, ha desaparecido todo. Y entonces esa persona de repente se encuentra con que le llega una carta del juzgado, oiga usted, que usted no ha pagado y a partir y venga aquí porque vamos a decir si va usted a prisión o no. Y aparece ahí la persona sin tener ningún conocimiento de lo que le podía haber pasado porque nadie se lo ha explicado más allá de pagar la multa. Con lo cual no hay una información correcta de estos datos. La siguiente problemática que nos encontramos, lo que decimos, yo desconozco lo que hace mi compañero de al lado. Es que la misma persona puede haber cometido delitos y desconozco cómo, qué ha pasado con las penas que le han puesto en otros delitos. Entonces, ¿cómo voy a valorar yo si le puedo dar unos TBCs o le puedo dar una suspensión si puede ser que en el juzgado de al lado le hayan dado unos TBCs y haya sido un desastre porque no haya aparecido, porque no haya querido cumplirlos y yo no lo sé y entonces, ¿cómo le concedo? Esta falta de información, se escapa la información por todas las rendijas, se nos escapa la información económica, se nos escapa la información personal, se nos escapa la información de penas y nos implica que en muchas ocasiones cuando queremos hacer trabajo tenemos que llamarnos entre compañeros, pero yo creo que esa no es la solución porque lógicamente la información se pierde. Y luego el cuarto problema grave que nos produce es la lentitud de la justicia. El tiempo que se tarda en muchas ocasiones entre la comisión del delito, la sentencia, que la sentencia se afirme, que la sentencia se notifique, que se le requiera, que aun requiriéndole no pague o vaya pagando a plazos, que nos enteremos que está pagando a plazos y no lo está haciendo bien, que declaremos la RPS, que la hagamos venir para requerirle que se quiera hacer TBCs, que le mandemos a hacer TBCs, que se haga el plan de TBCs. Bueno, yo les digo que mi juzgado es habitual 4 años. Es así. O sea, gente condenada en el 2014 por hechos del 2012 y que es el 2016 y la pena sigue sin cumplir. Esto es una dificultad que tenemos también, que en los delitos leves es doblemente grave, porque la prescripción es de 1 año. Entonces, si durante 1 año hay que hacerlo todo, buscar a la persona, requerirle, pedirle que si quiere hacer TBCs, que vaya a fijar el plan y que cumpla los TBCs en 1 año, nos encontramos con una limitación tremenda. Y la última es que las penas de multa, solo el límite máximo que establece el artículo 53, son 2 años para pagar. Para mí, en muchas ocasiones, creo que es un plazo cortísimo. Si encima, ya sabemos que la RC siempre se paga prioritariamente la multa, con lo cual, a la mínima, que una persona tenga una RC de 1.000 euros o 600, sea una persona que tiene 400 o 500 euros de ingresos, ¿cómo va a hacer frente en 2 años a la pena de multa y a la pena y a la RC? No podemos, la ley no nos permite ir más allá, 2 años. Tenemos que hacer encaje de bolillos, porque en 2 años no puedo hacerlo todo. Y alguna cosa más que seguro que se me escapa, la dificultad, que esto sí que es un problema que nos encontramos solo en Cataluña, y es que en Cataluña no se realizan TBCs dentro de prisión, que esto sí que se realiza en el resto del territorio español. ¿Qué pasa? Como tengamos una persona privada de libertad por cualquier otra pena y tenga una pena de multa por otro delito, por ejemplo, de tráfico, y consideremos que esa pena podría, dado que ha impagado la multa ya que está en la cárcel y no tiene dinero, se podría dar la posibilidad de TBCs. Si la persona está en prisión y tiene para prisión para 3 años y ya la pena, la sentencia es del año 2005, como esperemos a que salga de prisión, esa pena ha prescrito. Como la cárcel no permite que se realicen TBCs dentro de prisión, ¿cuál es la consecuencia automática? Esa pena de multa se convierte en RPS, la RPS, ya que está en prisión, pues ya que está dentro, ¿verdad? Pues ¿qué más le da cumplir? Y no es lo mismo, porque yo hablo de cumplimiento de 6, 8 y 10 meses. No es lo mismo y todo porque no puede hacer unos TBCs dentro de la cárcel. A ver, sí que sería, no sé com, però sí que seria bo estudiar per què no es poden fer les TBCs a la presó. Ens hem trobat just amb els casos que ell ha explicat, no? De noies que tenen TBCs pendents, bueno, que ens demanen la compliment de TBC quan està a presó i, pues, el que diu ella, primer arriba la llibertat de la interna quan ja pues, ha prescrit la pena i bueno, són uns mesos més que ha de complir. No és molt habitual, ens ha passat molt poques vegades, no? Nosaltres realment el que més tenim són noies que ingressen per complir les RPS, que són això, 15, 20 dies, que en aquests 15 i 20 dies, o 30 o 60, no es pot fer res, absolutament de cara a la reinserció, perquè no hi ha temps material per fer-ho, tot just hi ha temps per conèixer una mica la situació de la interna fora, però no hi ha temps per poder fer gaire cosa més amb aquests períodes tan curts. Amb els altres períodes més llargs, que sí que parlava la magistrada i que parlava de que el que serien delictes, ja no faltes, sinó delictes, de 3, 6 mesos, 9 mesos, amb aquest sí que ens permet. I el que ens ha demostrat és que el 75%
de les noies que hem classificat per aquests delictes de 3, 6, 9 mesos, el 75% han estat en unes classificacions en tercer grau. Si són noies que hem considerat els de l'equip que podien complir al carrer, a la secció oberta, que no era necessari un període d'internament, perquè presentaven una situació estable i perquè solament havien de continuar amb allò que ella ja havia fet per si sola durant els anys que li havia trigat a baixar la pena. No? El tema és el següent, és que realment, vull dir, no té, per nosaltres no té cap sentit el que una persona ingressi per aquest curt període de temps que estàvem dient, cap sentit. I sí, sí, pensem que podrien haver-hi altres solucions que ja s'indicaran en el seu moment. Gràcies, bona tarda. En 5 minuts, 3 objectius, fer cas a la Marta, respondre les preguntes i hablar de mi libro. Anem a veure com fem les 3 coses en una. Després de tot el que s'ha dit a la taula, i si s'entén per proporcionalitat, no la multa sinó la responsabilitat i les conseqüències, 6 nos i una puntuació molt baixa a l'última pregunta. Per tant, Marta, deures fets. Segona part. Algú em va preguntar què fas tu en una sessió com aquesta i de què parlaràs. I després de pensar-m'ho i de reconèixer que jo també m'ho vaig preguntar al principi, què fas tu en una sessió com aquesta, el que em vaig preguntar és per què ens sorprèn que ens ho plantegem. I ens sorprèn que ens ho plantegem probablement perquè quan pensem en aquesta modalitat de pena ens fem el salt directament de la multa i el seu impagament a la presó i no passem per la possibilitat dels TDCs, com aquí s'ha dit abastament. I clar, el 23 de maig, és a dir, el dilluns de la setmana passada, fent un tall, teníem 560 persones complint treballs en benefici de la comunitat per una responsabilitut penal. Substituto del via. I això vol dir, volem entendre, després de llegir la investigació i sentir-vos a tots vosaltres, que formaven part d'aquesta banda d'afortunats que havien estat localitzats, que havien estat presents i que havien estat informats adequadament, que havien entès el significat del que se'ls deia i havien optat per aquesta TBC, de manera que en aquesta sentència es parlava de presó o TBC i que arribat el moment de l'impagament s'havia aplicat aquesta possibilitat. I això, a part de que també com els companys de presó, com diu molt bé la investigació, per saber quin és l'origen d'aquesta multa, hem hagut de mirar-ho expedient per expedient, perquè aquí tenim un dèficit tots plegats d'indicadors, no ho hem mirat amb els 560, hem fet un 10%, hem vist que el 34% eren per temes de seguretat viària, que el 34% eren furts o robatoris, que el 23% eren lesions i que el 8,51% era desobediència. No sé si correspon més o menys amb la vostra impressió. He notat alguna diferència respecte al que has comentat abans. I la següent constatació que hem fet és, així com els companys de presó, no ha fet falta fer cap recerca ni cap estudi per donar-se compte que realment tenien una problemàtica molt greu per tot el que s'ha explicat, nosaltres no els havíem percebut i no els havíem detectat com una problemàtica especialment greu pel fet que precisament els canvis operats en el Codi Penal anteriorment en relació a la pena de TBCs ja fan que siguin molts els casos que s'aplica a TDC precisament perquè no poden optar a pagar la multa en lloc del TDC. I que el TDC amb el que estem treballant normalment ja presenta un perfil de complexitat que va més enllà del simple compliment d'un treball en benefici de la comunitat. Però segurament no és tan extrem com aquests casos que ni es localitzen, ni es presenten, ni se'ls pot informar. Per tant, estem parlant d'un perfil que dintre de les nostres característiques compleix amb certa normalitat i sense una aparent significació que es pugui destacar. Per tant, home, tenint en compte, a més, les dades presentades en l'últim estudi de reincidència que ha fet la Casa i molt en particular a nivell de TBCs, semblaria
que sí seria un primer objectiu, i això segurament serà tema de les millores, doncs que l'element de la possibilitat de la substitució per un treball en benefici de la comunitat estigués molt més present i es posessin els medis doncs, perquè això ho fos, tenint, i amb això acabo, present, que a més amb el format actual el treball en benefici de la comunitat es pot complir també en format de programa formatiu o en format d'intervenció, amb la qual cosa, si hi ha algun dèficit associat, es pot treballar més enllà de la pròpia execució. Perfecte, moltes gràcies. Recordar-vos a tots que si teniu preguntes les anoteu i les aneu passant a les nostres col·laboradores. I ja per acabar aquest bloc, només demanar que els ponents es mullin respecte a l'última qüestió que se'ls plantejava. L'última qüestió era dir que si la consideraven, bueno, quina puntuació de 0 a 10 donarien a la pena de presó per impagament de multa, del valor que globalment, sentit tot el que hem sentit, donarien a aquesta pena. No? Si consideren que és una pena molt vàlida, li donen un 10, i si consideren que és gens vàlida, un 0. Doncs dins d'això, si fem una roda, si ens fem al revés, Marc. Aviam, ja m'he pronunciat abans. Baixa, sí, el que m'agradaria és fer un matís, si és possible, que una qüestió és el disseny de la pena i l'altra el seu ús. Que el seu ús doni com a resultat l'ingrés a presó obliga a que no passem de l'1 del 2, això està clar, sent benèvols. Jo estic d'acord amb el Marc, màxim un 2. Per delitos leves, pues, és bajíssima, efectivament, un 0, un 1, un 2. Per los delitos graves, ahí mi opinió és diferent i sin perjuicio de que debe mejorar su aplicación, pues la aprobamos, un 5, un 6. A veure, jo també distingiria. Jo el que veig és quan a una sentència de conformitat per delicte lleu li expliques a la persona que la condemnes a la pena a la que s'ha conformat, no? La condemnes com a autora d'un delicte lleu de furt intentat, a la pena de tal i tal i tal, i després li expliques, tingui en compte que si aquesta pena de multa vostè no la paga, això no és una multa de la policia, i per tant l'impagament de multa es pot convertir en 14 dies de presó, en les persones que s'han conformat, que moltes vegades són persones doncs, molt clar, que han vingut al judici, que accepten que han comès allò, que estem parlant d'un perfil molt determinat, no, de penat, jo noto, o potser m'enganyen, però no la sensació de que els impressiona, no, el saber que l'impagament d'aquella multa es pot convertir en dies de presó, i aquí d'alguna manera en aquest perfil de penat sí que pot tenir un ús, sí pot tenir una utilitat, no, dir-li, escolti, que això és una pena de multa, però que les conseqüències que té l'imposar aquesta multa són conseqüències molt importants, que no és una multa que li posa al senyor del pàrquing blau, no? Si la multa s'arriba a executar, doncs poca utilitat té, i més en cas de compliment de penes reiterades, no, per reiterats delictes lleus. Llavors per això distingeixo una mica, no, entre la teoria amb un perfil determinat de penat i els altres casos. Doncs jo centraria, no sé si tot, per una part important, diguéssim, dels pressupòsits de la valoració en les qüestions de proporcionalitat més que d'utilitat. No? Pot ser que sigui útil saber que hi ha una pena de presó rere de l'impagament d'una multa, però això no té per què ser necessàriament proporcionat. No? Llavors la qüestió és relativa i depèn de la comparació entre la conseqüència final de privació de llibertat i el substracte fàctic, diguéssim, o el delicte que acaba donant lloc a aquella conseqüència. No? Valorats en aquests termes i tenint en compte que percentualment molts casos de responsabilitat personal subsidiària són supòsits d'antigues faltes, delictes lleus, i on el subjecte actiu del delicte justament és una mica aquest perfil, diguéssim, més marginal social, etc. Jo crec que la consideració global, si ens obligueu, diguéssim, entre cometes, a posar una nota a la institució com a institució globalment considerada, hauria de ser d'un suspens clar, sense perjudici que en algun supòsit, en termes de proporcionalitat, pogués tindre sentit per delinqüència greu aprovar-la, no? Però en principi no.